Hola, anem a intentar veure què és el marcador social d'Igo en molts pocs minutets. Heu hagut de rebre una invitació per part meva, similar a aquesta, per tal d'inscriure-vos al grup de la nostra aula. Ja sabeu que fent un clic a Join this group seria la versió ràpida, la versió més lenta si el navegador dona algun problema seria copiar tota aquesta adreça, però prèviament us heu de donar d'alta a la plataforma. La plataforma és aquesta. Què és el que cal fer? Molt simple. Aneu a Sign Up, d'acord? I us demanarà 4 dades molt simples, les de moltes plataformes, no? Escolliu la versió gratuïta, val? I simplement heu de col·locar doncs, quin és el vostre nom d'usuari. Jo he col·locat el nom d'usuari precisament de la UOC. Val? El correu electrònic ha de ser el de la UOC per tal de formar part doncs, dins de l'aula i poder tenir controlat quines són les vostres activitats. La contrasenya poseu absolutament la que vosaltres desitgeu. No té per què ser la mateixa que la de la UOC ni cap altre personal. És una contrasenya decidida per vosaltres, només i exclusivament per aquesta plataforma. Heu de dir que no sou un robot i creeu la compte. Un cop està creada la compte, l'únic que heu de fer és doncs, acceptar la meva invitació. Si accepteu la meva invitació, anireu directament doncs, al grup de treball. I si no, sempre podeu anar entrant per un sign-in, que és, us demanarà quin és el vostre nom d'usuari, quina és la vostra contrasenya i haureu d'accedir-hi, perquè ja estareu dins doncs, de la plataforma. Un cop esteu aquí, doncs el que heu de buscar sou els vostres grups. En aquest cas, que l'he creat precisament per l'aula, doncs entrem al grup d'educació social. Què és el que observem aquí en el grup d'educació social? El que observem és que tenim ja cerques que han indexat altres persones. En aquest cas, aquesta és la cerca que jo he creat fa ben pocs minuts i aquí tenim altres cerques que han fet altres persones. I aquí apareixeran totes les cerques de la nostra aula. Com fem una cerca i la col·loquem dins d'aquest marcador social? Doncs fem un bookmark, fem una adreça i aquí doncs, demanem precisament la pàgina que volem indexar. Doncs vaig a repetir la cerca doncs, de la uoc.edu. Aquesta és la pàgina web que jo vull col·locar dins del bookmark i la vull tenir aquí a mà. És una espècie dels preferits. Li dic següent, m'espero un momentet i quan li dic aquest següent m'apareixeran doncs, el títol de la pàgina. Ell per defecte agafa l'editor que va crear aquesta pàgina. Jo el puc personalitzar, si desitjo, i puc afegir el que jo vulgui. Aquí haig de posar els meus descriptors, amb un parell, amb una o dues frases, doncs és suficient per recordar-nos què és el que hi ha. És interessant que aquí poséssiu també amb quin motor de cerca heu trobat aquesta pàgina. I el més important és precisament escriure les etiquetes, els que anomenem tags. Fixeu-vos que jo podria posar l'etiqueta d'educació perquè és una sola paraula o una etiqueta del meu nom del grup. Si el meu nom del grup té més d'una paraula, fixeu-vos, el truquillo és posar nom, guió de sota, del, guió de sota, grup. Podria ser qualsevol altre. Per què faig això? Molt senzill, perquè em tractarà tot el nom del grup com si fos una sola paraula, però perquè ell ho reconegui, realment han d'estar tot enllaçat. Ja veureu, faig el post i observarem quin és el resultat. Aquest ha sigut el de prova que he fet fa uns minutets i aquesta és la pàgina que acabem de fer. Què és el que tenim? Fixeu-vos, molt senzill. Tenim la pàgina recomanada, que amb un simple clic apareixeríem a la UOC, l'etiqueta d'educació i l'etiqueta del nom del grup. La diferència està en que quan és una paraula sola, doncs és molt simple, faig un espai i tinc una altra etiqueta, faig un espai i tinc una altra etiqueta, però quan faig el nom del grup, fixeu-vos que m'ho tracta com una sola paraula. Aquí tenim una prova, aquí tenim una altra prova. Això és molt important, perquè després, senzillament, fent un simple clic a l'etiqueta, per exemple, d'infància, totes les persones que han utilitzat dins de l'aula aquesta etiqueta tindrem les pàgines recomanades amb l'etiqueta infància, si és que és pertinent, per part de tothom. El mateix succeiria, per exemple, si jo faig amb adolescència, amb bullying, amb UOC, amb el que faci falta.
Si jo faig un clic al nom del grup, m'apareixerà exclusivament les del meu grup. Val? Resulta que l'he repetida 2 vegades i fixeu-vos que la plataforma em reconeix que l'he repetida 2 vegades. Si hi haguessin més persones del meu grup que haguessin fet la mateixa etiqueta, m'apareixerien aquí les cerques del grup. Aquest és un detall francament molt important per poder fer l'activitat. Us recomano molt que tothom segueixi les activitats i posi el nombre de cerques que es sol·liciten dins de la pròpia pràctica, i si davant mà vosaltres ja heu decidit quina és l'etiqueta del grup que voleu fer servir, que pot ser el nom del grup o la que vosaltres desitgeu però que sigui rellevant per vosaltres, ja tindreu les etiquetes del grup i amb una cerca. Tampoc hi ha problema, perquè si posteriorment volem modificar les etiquetes, descobrirem en un altre moment que canviar les etiquetes i canviar els descriptors és francament senzill. Fixeu-vos que simplement si vaig a edit, aquí puc modificar coses dels descriptors o fins i tot, en aquest cas, puc esborrar una cerca que no m'interessa en aquests moments. Confio que us hagi servit per alguna cosa i a les persones que m'heu demanat ajuda, aviam si amb això he estat capaç de donar-vos-la. Ànims i endavant!